Bon dia, soc la Laia Sánchez, alumna de segon de batxillerat B, i benvinguts a l'entrega de premis i diplomes de les activitats i concursos que s'han anat desenvolupant a la Setmana de la Ciència i altres activitats que s'han anat fent aquest primer trimestre. Us volem animar a continuar participant en aquestes activitats i esperem que el vídeo que heu vist avui hagi estat entretingut i representatiu i els hem pogut exposar gràcies a la representació dels presentadors. Bon dia, Yolanda. A finals del curs passat, més en concretament el 26 de maig, alguns alumnes dels centres van presentar les proves del QET i PET. Ho varen poder fer després d'haver-se estat preparant durant tot el curs. Avui, Yolanda, us anirà donant el vostre merescut certificat i ens explicarà una mica com ens preparem aquí a l'institut. Doncs per preparar els alumnes a fer aquestes proves, els donem uns models dels exàmens que faran perquè s'ho puguin preparar. I a més, 2 o 3 cops l'any venen els alumnes o ho fem de manera telemàtica amb un professor i el company amb qui faran la prova oral i la practiquen. Llavors, un dissabte pel matí van a Malgrat a fer els exàmens oficials i reben aquest certificat. Llavors, començarem amb els alumnes de segon d'ESO. La primera, Ella Van Wesemel, que no ha pogut estar aquí i per tant li farem arribar el seu diploma a través de la tutora, però el que sí que tenim aquí és el Marc San José, de segon C. Moltes felicitats, Marc. Moltes felicitats. Després tenim de tercer d'ESO, en Miguel Puignau, de tercer B, la Natàlia, de tercer D, i la Júlia Deulofeu, de tercer C, que ja poden anar passant a recollir també el seu certificat. Moltes felicitats, Miguel. Moltes felicitats. Felicitats, Natàlia. Felicitats. Felicitats, Júlia. Després, per acabar amb l'ESO, tenim a la Ona Folgado, de quart B, que ja pot passar a recollir també el seu certificat. Moltes felicitats, Ana. Continuem amb batxillerat i ho fem pel batxillerat de primer A. Tenim a l'Alba Vargas i, ostres, el meu company, l'Amadeu Ruiz. Anna, moltes felicitats, Alba. I moltes felicitats, Amadeu. Moltes gràcies, Yolanda. Continuem amb batxillerat B i tenim a la Cèlia Alsina, l'Àlex Lafita, el Luca Bulla i la Martina Vidal. Aquests 3 últims no han pogut venir, però els farem arribar el seu diploma. I per últim tenim a la meva supergran companya i la millor d'anglès, l'Anastàcia Severín. Moltes felicitats, Anastàcia. Doncs moltes gràcies, Yolanda. Estem molt agraïts per la feinada de preparar-nos en nom meu i de tots els companys que cada any tenim aquesta oportunitat. La veritat, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, acomiadem a la Yolanda i continuem amb el Departament d'Humanitats. I ho fem convidant a la Núria Masferrer. Benvinguda, Núria. Benvinguda. Hola, gràcies. Hola a tots. Bé, volia que m'ajudessis a explicar una mica com va ser el concurs de triples del passat 17 de desembre. Va estar tot un èxit. Van participar més de 20 alumnes i tot l'alumnat va estar pendent d'aquesta activitat. Cal dir que el Marc Tudela també ha estat un gran ajut. Hola, Marc. Sé que no pots estar aquí perquè ets tutor, però moltes gràcies per l'ajuda i la dedicació a l'hora d'organitzar aquestes activitats. A l'hora del pati heu repartit diplomes. Ja no donarem els premis als 3 millors tiradors de tot el nostre institut. Comencem per el Joel Planes, de quart D, que ha quedat en tercera posició. No està i per tant els premis ja li farem arribar. Després, en segona posició tenim en Nidjar Chuli, de tercer A, que ha quedat segon, el segon millor tirador del nostre centre. Moltes felicitats. Moltes gràcies. I per últim, en primer lloc, tenim en Nil Miró, de tercer A, que es proclama com el millor tirador de tot l'Institut Pineda de Mar. Moltes felicitats, Nil. Ha ficat 5 triples de 10. Felicitats, Nil. Bé, igual canvi de badaló. Canvi de badaló. Molt bé. Bé, moltes gràcies, Núria. Gràcies, Laia. Bueno, i ara ens acomiadem de tu. Sí, exacte. Que seguiu fent-ho així de bé i ens veiem al mar. Adéu. Adéu. Doncs bé, ara passem a la part més clàssica d'aquesta presentació de Nadal i per això caldria remuntar-nos uns anys enrere, concretament 15 anys, que celebra la 7a edició de la Setmana de la Ciència a aquest institut. Per acompanyar-nos en aquesta tasca tenim a la Loli Pla, cap de Departament d'Experiments, i la Lluïsa Stoll,
membre del Departament de Ciències. La directora, Pilar Tagua, i a les tres us agraïm l'organització i l'execució d'aquestes activitats al llarg de la Setmana de la Ciència. Començarem amb el Premi al millor cartell de la Setmana de la Ciència, que han organitzat l'Andrea Pérez i la Laura Mota, que com que són tutores no poden estar aquí. Però segur que l'Oli Pla ens dona un molt bon cop de mà. Mireu, cada any es fa aquest concurs, i aquest any ha guanyat la Judit Robles Ramon de segon d'ESO B. Un fort aplaudiment per ella. Ara donem el premi i el diploma al guanyador del concurs de reciclatge de primer de l'ESO. La Lluïsa Stoll farà l'entrega d'aquest premi i podem dir que el millor, amb una puntuació d'un 7,78, ha estat en Youssef Ananà. Felicitats! Moltes gràcies, Lluïsa. Podem escoltar la forta emoció Dels vostres companys. Quina alegria que... Uau! A partir d'aquest moment ens ajudarà la Pilar Tagua, la nostra directora, a repartir els següents premis. Benvolguda, Pilar. Hola, bon dia. Ara entrarem en la categoria dels premis de fotografia i començarem pels alumnes de la categoria de primer d'ESO. La fotografia més votada entre els membres del Departament de Ciències, els delegats i subdelegats, ha estat la Núria Barranco, de primer d'ESO A, amb la fotografia Un colorit transportador. Felicitats, Núria! Quina emoció entre els companys! Per cert, un petit aclariment. Les fotografies, si les voleu veure, les trobareu al vestíbul a la pujada cap al laboratori. Allà mateix trobareu a la secció de segon d'ESO i la fotografia més votada i guanyadora ha estat la de l'Aina Ríos, Brilles, de segon d'ESO, amb una fotografia de cercles correlits. Felicitats, Aina. Però bé, m'han comunicat que l'Aina no ha pogut estar present i li farem arribar el seu premi a través de la tutora. De la tieta. Ah, bueno, de la tieta. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La foto més votada de quart d'ESO és de l'alumna Laia Ríos Brilles, de quart d'ESO C, amb la fotografia Viatge amb globus. Però tampoc ha pogut venir, ja que tampoc ha pogut estar aquí de manera presencial i també li farem arribar el premi a través de la tieta. Molt bé. Gràcies. La categoria de tercer de l'ESO ha quedat deserta. Però això no ha passat amb el batxillerat. I la guanyadora ha estat amb una fotografia de cromatrisme la Tini Martín. Felicitats! A segon de batxillerat també la categoria ha quedat completament deserta. Però bé, tenim una última categoria, i és que és la categoria dels professors i del personal d'administració i serveis. La fotografia en la votació més alta és per Montse Chavarria, professora del Departament de Ciències, amb la foto doble pic. Felicitats, Montse! Sí, és un enrenou, això. Doncs ara passem a la categoria de vídeos i a la categoria de primer i segon d'ESO tenim el vídeo guanyador Reduir el plàstic de la Sofia Mosquera de primer d'ESO B. Felicitats, Sofia! Mare meva, com criden els seus companys! Sí, ho sentim. Va, Pilar, que ja ens queda menys feina. Anem ara per la categoria de vídeos de tercer i quart d'ESO. El premi ha estat per reacció exotèrmica de Mari Carmen Vieites Blesa de quart d'ESO A. Molt bé! Moltes felicitats. Doncs bé, el darrer premi que donarem avui és per la categoria de primer i segon de batxillerat per problema i solució de la Júlia Sánchez. Felicitats! Moltes felicitats.
Doncs bé, ara que ja han fet el lliurament de tots els premis i diplomes, m'agradaria cedir la paraula a la nostra directora Pilar, que com ja és tradició, us vol desitjar unes bones festes i acabar doncs, a despedir-se. Un fort aplaudiment per la Pilar. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment pels presentadors, pels superpresentadors. Bé, doncs, seré molt breu. Bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies a tots els participants en els concursos i l'enhorabona a tots els alumnes que han estat premiats. En nom de tots els professors i tot el personal del centre, us desitjo molt bones festes. Aprofitem aquests dies per descansar i carregar energies per entomar el que ens queda de curs. Bon Nadal, feliç any nou i ara els vostres tutors i tutores us entregaran les notes corresponents a la primera avaluació. Un cop acabi l'entrega de notes, doncs llavors ja podreu marxar cap a casa i, per tant, donem per acabat aquest acte en directe i ens veiem al gener. Que vagi molt i molt bé. Moltes gràcies a tots i a totes.